afició molt antiga, de fa molts anys, però que ara s'està posant de moda d'una manera bàrbara. Té a veure amb el fet de, gairebé ho fem tots, mirar el cel quan passa un avió. Ets d'aquests que quedes fascinat? Jo m'agraden molt els interiors dels aeroports i les pantalles que surten els vols, allò que fica on time, retrasat, quan surt retrasat no m'agrada molt, però em dona molt la idea de, des d'aquella ciutat, com se va el món. Doncs demanaria que, com que és del Prat, que li féssiu un aplaudiment, que entrés en Jordi Rull. Jordi, què tal? Hola. Benvingut al programa. Encantat. Mireu, veurem unes fotografies absolutament extraordinàries que fa aquest senyor, però també moltes altres persones. El que passa que aquí hem convidat l'autèntica eminència. Jordi, spotter ets. Què vol dir exactament spotter? Spotter és una persona que identifica i fotografia avions. No tan sols si els fa la foto, que això és un fotògraf normal, sinó que els identifica el model d'avió, la matrícula, companyia aèria, les rutes que fa. I això des d'on ho feu? Això ho fem des dels aeroports. Teniu un espai en concret, un espai on teniu una vista perfecta per fer el clic? Avui dia, gràcies a l'Ajuntament del Prat i a la direcció d'AENA, que ens ha confeccionat un mirador a la carretera de la platja, des d'on podem retratar els avions còmodament, sense problemes. Això ve d'antic, ve de lluny, no és una cosa molt nova. Ara, possiblement, a través d'internet, la cosa s'ha sobredimensionat, però ve de molt lluny. Sí, els spotters d'aquí, nosaltres potser fa 5 o 6 anys que s'ha posat de moda ser spotter, no? De fet, jo fa molts anys que soc spotter, soc dels més antics d'aquí del Prat, i fa molts anys que estic fent fotos a les capçaleres de pista dels avions. Però s'ha posat de moda ara amb el boom de la fotografia digital, que facilita més el tema de fer les fotos. Hi ha un web, fins i tot, que ara sortirà sobreimpressionat a la pantalla. Aquí podreu veure fotografies i com es mou tota aquesta gent. Què et sembla, Germà? Nosaltres... Fantàstic, és una gran distracció, sobretot d'intentar identificar l'aerolínia i, clar, i una cosa més difícil que és la destinació segons la ruta que agarra, em sembla genial. Sí, avui dia la tècnica està tan avançada que agafes un mòbil, passa un avió que deixa l'estela, l'enfoques i et surt allà la foto de l'avió, la matrícula... Tot, Tot. Inimaginable fa uns anys, això. Voleu obrir museu i tot? Això és veritat? Bueno, nosaltres ens feia molta il·lusió que aquí al Prat, que de fet és la cuna de l'aviació, aquí va començar l'aviació catalana, encara que el primer vol es va fer a Barcelona, a l'hipòdrom, va ser aquí el Canudes, la Volateria, tot això, va ser el Prat on va començar l'aviació. Nosaltres volíem tindre un museu, perquè Catalunya té tot tipus de museus, però no té el d'aviació. Nosaltres voldríem que tingués un museu d'aviació i que estigués aquí al Prat. Suposo que amb tants anys fent de spotter, anècdotes, alguna, la més curiosa, que hagi passat fotografiant, alguna cosa que hagi passat? Home, jo una vegada em van detindre. Què diu ara? Sí, estava a capçalera de pista, llavors l'aeroport no estava ballat, sinó que anaves caminant fins al prop de la pista i et posaves allà per retratar els avions perquè no tenies un zoom tampoc com avui dia. Sí? I hi havia un avió americà, llavors venia la sexta flota aquí, i venia avions americans que portaven correspondència, etc. I anava donant voltes i no aterrava. Jo estava esperant que baixés perquè era un model nou per mi, i no baixava. I al final es va decidir aterrar, i el vaig fer la foto, i va vindre un jeep i em va dir, vostè què fa aquí? Puja dalt del jeep, se'm van emportar. No va passar res, em vaig identificar que llavors era un jove que li agradava fer fotos dels avions i em van deixar anar, no va passar res. Jordi Rull, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda i tots els interessats que us visitin a través d'internet. Gràcies. Que volen visitar la nostra pàgina web, allà hem fet una associació i el que vulgui vindre serà benvingut. Gràcies. Germà Bel, molt interessant. Gràcies també a l'explicació que heu fet. Que vagi molt bé. Gràcies a tots. Bona tarda. Xavi, tornem d'aquí una estona amb la doctora Folch. Sí senyor, gràcies Espartac, parlarem de verdures i de moltes altres coses. Fins ara. Us esperem aquí, fins ara.